El Mercat de Música Viva de Vic inaugura la seva 30a edició amb un espectacle molt especial celebrat al Teatre L'Atlàntida. Maria Balàs pren el testimoni a Joan Ballan a les eleccions municipals del proper 2019 per Esquerra Republicana. Un tram del carrer Manlleu de Vic ha quedat tallat momentàniament aquest dijous al matí després d'una fuita de gas. Els bombers de la Generalitat han dut a terme un total de 6 actuacions de cerca de boletaires des del passat mes de maig. El Mercat de la Música Viva de Vic ha volgut celebrar de manera molt especial els seus 30 anys d'història. L'espectacle inaugural de l'edició del 2018 ha comptat amb la participació de diferents veus que han sigut importants al llarg de la història del mercat. Entre d'altres han pujat a l'escenari Miquel Gil, Chicuelo, David Carabén, Núria Graham, Quiqui Morente, Andrea Motis, Quimi Portet o Lluís Gavaldà. Tots ells han estat acompanyats al piano per Jaume Manresa, pianista d'Antònia Font. El Teatre Atlàntida s'ha convertit en una divertida Junta General d'Accionistes, presidida per la presentadora Natja Ferrer, en la qual el públic ha hagut de decidir si el mercat mereix viure més enllà d'aquests 30 anys. La consellera de Cultura de la Generalitat, Laura Borràs, i l'alcaldessa de Vic, Anna R, han fet un repàs a la trajectòria del mercat durant 3 dècades, assegurant que gaudeix de molt bona salut i que tindrà llarga continuïtat en el temps. Amb un guió signat per la mateixa Natja Ferrer i Oriol de Balanzó, on no hi ha faltat l'humor, l'espectacle ha comptat amb una aparició especial i sorpresa, la de l'exconseller de Cultura Lluís Puig, actualment a l'exili, que també va ser director artístic del Mercat Biguetà durant 3 edicions, des de 2008 i fins l'abril de 2011. En aquesta Junta General d'Accionistes, el públic havia de prendre la decisió de si el festival es mereixia viure més enllà d'aquests 30 anys. Durant el muntatge s'ha anat analitzant la viabilitat econòmica i continuïtat del mercat, però el públic necessitava tenir més dades per prendre una decisió. Per això s'han anat donant petites píndoles de les veus que han passat pel mercat al llarg d'aquests 30 anys. El muntatge ha servit per fer un repàs dels diferents artistes que formen o han format part de la història del festival. Entre els artistes que han participat a l'espectacle inaugural, n'hi ha de diferents estils, gèneres, orígens i generacions. L'espectacle ha començat amb l'actuació d'una osonenca de nivell internacional, com és Núria Graham. De fet, les veus femenines han tingut molt de protagonisme i s'ha pogut gaudir de la presència d'Andrea Motis, Alba Carmona, Mercedes Peón o la veu de la cantant de Ojos de Brujo. Entre els homes participants s'ha pogut veure i escoltar Miquel Gil, Chicuelo, Quepa Junquera, David Carabén, Quiqui Morente i com a colofó un altre osonenc, Quimi Portet, una guest star molt especial. Precisament aquesta diversitat també es veu reflectida en el programa de la 30a edició del festival, que compta amb una 90a de propostes, una 1/3 part de les quals són estrenes. Al final de l'espectacle, a l'hora de les votacions, el públic ha decidit per unanimitat que el mercat de la música viva de Vic està viu i ben viu i ha de continuar com a mínim 30 anys més. Maria Balàs, que anuncia la seva candidatura per encapçalar la llista Verd a l'alcaldia de Vic per les eleccions municipals de l'any que ve. Actual component del grup municipal d'ERC Som Vic, la biguetana va ser la número 2 de la llista de Joan Ballana a les eleccions municipals del 2015. La de Balàs, que és actualment l'única candidatura que s'ha presentat a les primàries del partit per entomar el testimoni de Ballana. Tot i que les candidatures poden presentar-se fins al dia 18 de setembre, dia abans de la celebració del Congrés local, d'on sortirà escollit el candidat o candidata. Quan en Joan Ballana va decidir que per motius personals i laborals no presentaria candidatura, vam estar parlant, vam estar debatent i al final vaig decidir que sí, que tenia molta il·lusió per encapçalar aquest projecte, igual d'il·lusió que de respecte, el mateix tant per cent, perquè crec que és un projecte prou important i prou seriós, però amb un equip al costat molt bo i molt cohesionat, i bàsicament va ser el que em va fer decidir d'encapçalar el projecte. Maria Balàs, que ha estat vinculada a diverses entitats, és actualment i des de fa 12 anys coordinadora de l'Associació de Disminuïts Físics d'Osona.
Com a presidenta de Som Vic, ja va anar també a les llistes d'ERC en les eleccions de 2011 com a número 5. Tot comença abans del 2011. Jo tota la vida he estat involucrada en entitats, treballant per la ciutat, ja sigui de teatre, dels escoltes o l'ATFO o aquestes entitats, i va ser el 2011 quan em van fer la proposta de fer el salt i treballar des d'un altre cantó, que és el de la política, i vaig creure que era, bueno, que era interessant poder veure l'altre cantó. El 2011 anava de número 5, van entrar dos regidors, però jo vaig continuar treballant amb el partit per darrere, i llavors el 2015 ja vaig anar, en Joan em va demanar perquè anés de número 2 i vaig dir que sí. I a dia d'avui doncs, estic aquí presentant una candidatura. Pel que fa a la candidatura presentada per Balasc a les primàries del partit, la biguetana va enviar fa uns dies una carta a la militància on explicava que comptava amb la confiança de dos dels pesos forts del partit, tant en l'àmbit local com nacional. Tinc el suport d'en Joan Ballana des del principi i per tant per mi és molt important poder-lo tenir al costat. I tinc un suport més a distància, per desgràcia, que és el de la Marta Rovira, que també, evidentment, doncs, em recolza i està contenta que tiri endavant aquest projecte. Per mi són dos suports molt importants políticament, però sobretot són dos suports molt importants personalment. Tot sembla apuntar que la de Maria Balasc seria l'única candidatura a les primàries del partit a Vic. No obstant això, si sorgissin més candidatures i seguint el mateix guió que Balasc, els candidats haurien de comptar amb el 20% d'avals dels militants de la secció local. Un tram del carrer Manlleu de Vic ha quedat desert i amb les botigues tancades aquest dijous al matí a causa d'una fuita de gas. Tal com ha informat l'Ajuntament de Vic des del compte de Facebook, s'hauria perforat una tuberia de gas per un error en unes obres que hauria provocat una bossa de gas. Aquest fet ha mobilitzat bombers i Guàrdia Urbana de Vic que hi han treballat per treure la bossa. Els bombers de la Generalitat ja han dut a terme des del passat mes de maig un total de 6 actuacions de cerca de boletaires a Catalunya, sortosament però cap a les comarques d'Osona i el Moianès. A causa de la meteorologia, enguany s'ha avançat la temporada de bolets i per això els bombers preveuen que pugui haver-hi un increment de les actuacions de cerca i salvament de boletaires. De fet, segons les dades dels bombers, l'any 2017, una de les pitjors temporades boletaires, des del mes d'abril fins al novembre, es van dur a terme un total de 10 actuacions. En canvi, l'any 2016, els bombers van desenvolupar 47 cerques de juliol a desembre. Els bombers destaquen la importància dels consells de seguretat per boletaires, com són la planificació de la sortida, portar l'equipament adequat, portar mapes i sistemes tecnològics o adaptar l'activitat a la condició física i l'edat. El músic Marc Parrot ha estrenat aquest dimecres al Mercat de Música Viva de Vic el seu projecte més íntim i personal, anomenat Refugi. Un disc pensat per ser exposat en un escenari singular, la Iurta, un petit embalat amb una capacitat per a 50 persones. Amb aquest projecte, Parrot trenca les barreres de l'escenari, ja que els músics es barregen amb el públic. Jo penso que es trobarà una sorpresa, però agradable, perquè d'alguna manera jo em reconec i per tant la gent que ha escoltat els meus discos i que els hi agraden i que ha vist concerts meus també hi reconeixeran doncs, les coses que m'agraden, no? Reconeixeran la meva feina i una sorpresa perquè va una mica més enllà del que et podries esperar, però que en cap cas m'he tornat boig del tot. El fet d'idear un disc pensat per ser presentat en un espai definit com molt poc ortodox ha provocat que Parrot hagi tingut més marge per investigar i provar coses noves. El contingut de les cançons del nou disc són petites revelacions de moments quotidians que permeten al músic valorar de positiu el disc Refugi. El concert que ha pogut escoltar el públic de Vic és una versió reduïda de l'espectacle, que dura aproximadament 1 hora i 15 minuts.
Cau pedregades.